De la mà de l'aclamat Bon Ovidari, arriba la història d'una llegenda moderna, Jo Elvis Riboldi, una col·lecció de novel·les gràfiques que expliquen la història d'un nen mogut, aventurer i desastrós. Jo Elvis Riboldi, humor, aventures, amistat, tendresa, passió i odi. L'Elvis viu lliure i salvatge seguint el seu cor i la música d'ACDC, el seu grup preferit. Però Icària, la intrigant mestra Jennifer, el ric i poderós professor Pinkerton i el seu fill Lagunilla, l'etern rival de l'Elvis, s'encarregaran de fer-li la vida impossible. I tot i això, amb l'ajut d'en Boris, l'Emma i el senyor Lugosi, l'Elvis aconseguirà tirar endavant. Bon Ovidari presenta Jo Elvis Riboldi. Viu l'aventura amb el primer lliurament de la col·lecció, Jo Elvis Riboldi. Buf, com cansa parlar així.